suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. Hola, saludos culés, ¿qué tal estamos? Xavi acaba de confirmar una auténtica bomba sobre su futuro. Vamos a por ello. Xavi, Àngels Prieto de Barça One. Bon dia. Et volia preguntar pel partit de demà contra el Rayo, que us ha de servir com a primera oportunitat per deixar sentenciada aquesta segona plaça. Gràcies. Sí, demà tenim l'oportunitat de sentenciar aquesta segona plaça, que era l'objectiu de mínims de com s'ha posat la temporada, i bé, ho tenim tot de cara, no? Depenem de nosaltres, anem a 4 punts del tercer classificat i bé, és una oportunitat gran per certificar, sobretot l'any que ve, jugar un títol més, que és la Supercopa, no? A partir d'aquí, doncs, depèn de nosaltres, juguem a casa davant de la nostra afició, que estic segur que ens ajudarà, que ens animarà i que estarà amb nosaltres. Per tant, partit molt important, volem sentenciar-ho ja, queden 2 partits, 2 oportunitats, però ho hem de fer a la primera. Francesc Latorre. Hola, Xavi. Hola. Ha passat les últimes 48 hores, no hi ha res oficial, però sí moltes informacions que circulen, fins i tot que tu hauries demanat de parlar amb el president, que el president no t'ha volgut rebre. Posa'ns una mica de llum a la foscor, si vols. Doncs, aviam, no us puc aportar res més, que el club em transmet tranquil·litat, que seguim amb la mateixa il·lusió, la mateixa ambició, amb les mateixes ganes d'afrontar el que queda d'aquesta temporada i la vinent, treballant de valent, que tenim un projecte i que és tot això. Em transmeten aquesta tranquil·litat i aquesta il·lusió, res més. No puc dir res més, entenc l'entorn, el rebombori i tot el soroll, però no canvia res. Marta. Hola, Xavi, Marta Ramon, en directe a RAC1. Veient el soroll que hi ha hagut aquests darrers dies, un soroll que no és nou, que ja hem viscut al llarg de la temporada, et fa la sensació que això pot sortir del president o que hi ha persones properes al president Joan Laporta que d'alguna manera estan pressionant perquè el president et destitueixi? D'on surt aquest soroll des del teu punt de vista? No ho sé, i no m'interessa, la veritat. És a dir, m'arriben informacions, però és que no m'interessen. A mi el que m'interessa és tenir la confiança del president, que està intacta en aquests moments, i la de Deco, i el vicepresident esportiu, evidentment, no? I en aquest sentit em transmeten tranquil·litat, calma i confiança. Per tant, no canvia res. Entenc els mitjans que heu d'escriure coses i publicar-les, però a mi el que em transmeten és això. Per mi no ha canviat absolutament res. Ramon. Què tal, Xavi? Ramon Salmurri, en directe a Catalunya Ràdio. És evident que aquest tipus de situacions sempre debiliten la figura de l'entrenador, sigui com sigui. No sé si tu consideres que Laporta s'hauria d'haver assegut a parlar amb tu i quina interpretació fas que no ho hagi fet. No, i en seurem. És a dir, entenc que pregunteu coses, estem en permanent contacte i si hem de parlar alguna cosa, parlarem. Però en principi està tot que com fa 3 setmanes que ens vam seure aquí per anunciar la meva continuació, les meves ganes, la meva il·lusió. Hi ha un projecte, hi ha una base a la plantilla extraordinària per fer coses que aquest any hem intentat, no han sortit, però hem competit. L'any passat es va guanyar, ja ho vam explicar bé, per tant, no canvia absolutament res. Si hi ha algun canvi, doncs ja us ho direm. Però en principi entenc les preguntes i entenc la inquietud, però estic tranquil i estic amb ganes d'afrontar el partit de demà del Rayo, res més. Enfocat en guanyar els 3 punts demà. Hola, Xavi, bon dia. Hola, bon dia. De la cadena SER, el ruido empieza, las informaciones que hemos ido contando los medios por la rueda de prensa previa al anterior partido, al de la Almería aquí. Hablabas ahora de cuando hace 3 semanas os sentasteis con el presidente, que nos decíais que hay motivos para seguir creyendo en el proyecto, más allá de los resultados de la temporada, el más catastrofista incluso que pueda acordarse de la distancia con el Madrid, los 4 goles encajados en Copa, en Liga, en Supercopa, en Champions, en Copa, etcétera, que hay motivos de más peso que esos resultados para creer en el proyecto. ¿Entenderías que esa confianza que os transmitisteis aquel día pudiese cambiar o pudiese revocarse por una rueda de prensa? Es que no hemos hablado absolutamente nada, es decir, no te puedo aportar más información que la que me transmite el club, de tranquilidad, de confianza, de proyecto, de ilusión,
y de ganas de jugar mañana, de competir y de certificar la segunda plaza. Es que no, estos son historias que no, a mí no me han contado nadie. Germán. Hola, Xavi, buen día. Germán García, Radio Nacional. ¿Tú te ves con fuerzas para continuar? ¿Ha cambiado algo en estas últimas 24 horas, es decir, desde la rueda de prensa previa al partido de Almería, que te haya hecho recapacitar y que ahora tengas otra opinión que quizá la quieras dar a conocer cuando ya se haya certificado esa segunda plaza por la que aspiráis? No, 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 para nada, para nada. Tengo cero dudas de que la cosa puede ir bien conmigo de entrenador. Tengo una base en la plantilla extraordinaria, sobre todo gente de casa, gente de la Masía, que este año se han consolidado y entendemos, o entiendo yo personalmente, que el año que viene podemos competir de mejor manera que esta. Por eso sigo con ganas, con ilusión. Tengo el honor de estar donde quiero, que es el club de mi vida, que es el Barça. Por lo tanto, tengo una ambición y una ilusión que están intactas. Y con estas noticias, pues todavía más, de demostrar que la cosa puede ir bien. Víctor. Buenas tardes, Xavi. Víctor Navarro, la cadena COPE. ¿Usted cree que merece todo esto? Gracias. Pues no lo sé, es que me centro en el trabajo, de verdad. Hoy hemos estado analizando el Rayo Vallecano, imagínate. O sea, las horas que llevamos de día, Rayo, vídeo del Rayo, qué nos pueden hacer, fortalezas, debilidades. Estoy pendiente del partido de mañana, que para mí es muy importante. Por lo tanto, no me centro en si me lo merezco o no lo merezco. Bueno, esto es el Barça y estas cosas suelen pasar. Hola, mister, buena tarde. Buenas tardes. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Claro, la plantilla tampoco es ajena a todo esto. La plantilla lee, ve, escucha, los jugadores lo hacen. ¿Qué has hablado con ellos sobre todo este tema? Si es que has hablado con ellos antes del entreno y si algún directivo ha bajado también a dar alguna explicación de todo lo que está pasando. Gracias. Mira, los futbolistas, lo que intento siempre transmitirles con total naturalidad. Les he dicho exactamente lo que os estoy diciendo aquí. Exactamente las mismas palabras, porque así es. No tengo que engañar a nadie, no tengo que engañar tampoco aquí públicamente al barcelonista, al culé. Esto sigue igual, la ilusión y la ambición está intacta, por lo tanto, le he dicho lo mismo a los futbolistas, así que sentiros afortunados. Javier Gascón. Javier Gascón, de Mundo Deportivo. A pesar de que has hablado ya con los futbolistas, pero ¿has notado alguna inquietud en los futbolistas en estos dos o tres días con esta sucesión de noticias sobre tu futuro? No, simplemente les he transmitido, evidentemente hay mucho ruido fuera, pero es normal, es el Barça y estas cosas pues pasan. A partir de ahí el futbolista está bien, está implicado, está comprometido y está con ganas de ganar mañana. Estamos nosotros enfocados a lo que es el Rayo Vallecano mañana. Carlos Ruiz Pérez. Xavi, Carlos Ruiz Pérez del Diari La Vanguardia. Fa 30 mesos que estàs al càrrec, et van presentar un dia amb portes obertes al Camp Nou. Demà és un partit especial per a tu. T'agradaria fer alguna cosa especial? No, guanyar. Crec que demà és especial perquè ens dona la segona posició i sense més, intentar jugar bé, intentar que els culers que vinguin al Camp Nou disfrutin, s'ho passin bé i els que estiguin a casa també, intentar mostrar la nostra millor versió i imatge. Res més, no varia res. I en aquest sentit, que l'afició estigui amb nosaltres, que sempre ho ha estat, amb l'equip, amb mi personalment, doncs tinc missatges d'agraïment. Jordi Gil. Sí, hola Xavi, bon dia. Jordi Gil, bon dia. De l'Esport. S'ha comentat molt que igual el Presi s'hauria enfadat pel que vas dir que aquest Barça no és el Barça de fa 25 anys, que no es pot fitxar tot el que voldries. No sé si t'estranya que comenti tant això, si és una cosa que esteu dient des del club des de fa molt temps, no? Però això qui ho ha dit? No, és el que ha sortit als tots els mitjans. Però t'estranya que es qüestioni precisament que... És que estic contestant coses que escriuen mitjans, és a dir, si ho ha dit el president, doncs... Tu creus que no ho ha dit el president? A mi no m'ha transmès això. M'ha transmès tranquil·litat, a pensar en el Rayo demà, que és importantíssim, per aconseguir la segona plaça. Això és el que m'ha transmès. Gemma. Aquí. Hola, Xavi. Gemma Mallorca, de BTV. Entenc que tampoc deu ser fàcil per tu doncs, estar amb aquest rebombori constant. Llavors jo et volia preguntar com estàs, principalment, i com de difícil deu ser també afrontar un partit i aquest tram final de la temporada. Gràcies. Jo estic molt bé, estic content, estic feliç, estic allà on estic, em llevo content de venir
i ser entrenador del Barça. Quan vinc amb el cotxe estic encantat, estic feliç, perquè vinc al millor club del món, o així ho sento, i a deixar-me la pell, com sempre. És a dir, això no em varia. És a dir, les crítiques, en tot cas, potser em fan millorar. Així m'ha anat la carrera, he rebut moltes crítiques, perquè estic en un dels millors clubs del món, per mi el millor. Per tant, no varia res, amb ganes de demostrar que podem continuar sent competitius, ho hem demostrat, és un projecte que ja ha guanyat. Aquest any, per desgràcia, no ens ha arribat, penso que per detalls, per competir i per guanyar títols, però que estic convençut que les coses poden anar bé. Gràcies, bona tarda. Gràcies. Pues bien, como hemos escuchado, a día de hoy no me han dicho nada, a día de hoy no me consta nada. Vamos, que quiere cobrar el finiquito. Una auténtica vergüenza. Otra venta de moto de este hombre a todos los culés de todo el mundo. Estaremos atentos a los acontecimientos. Esto ha sido todo por hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada. Pulsar un like, como siempre. Y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias. Forza Barça por siempre. Vamos a por todas. Y nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!